Qui vulgui aconseguir una maqueta del Dangale a Pocopen ho té ben fàcil. Només cal que es presenti al concurs de belleses en biquini que s'organitza anualment a la platja de Can Camp. Una oportunitat única pels col·leccionistes en la 15a posició. El pavelló Fuyuki Hinata, propietat del grup Nishizawa, la corporació financera més gran de Pocopen, ocupa la 14a posició. És un museu privat on l'hereva de la família col·lecciona tot allò que té a veure amb aquest pocopenià. Vaja, la tens al sac, Casanova? Això no s'explica, sergent! Continuem amb les instal·lacions del grup Nishizawa. Un altre d'interessant és... La seva pista d'esquí privada, en la 13a posició. Diuen que la va fer construir la jove Momoka Nishizawa en un dels seus intents de treure en Fuyuki, que va acabar amb un fracàs estrepitós. Al lloc número 12, una altra propietat del grup Nishizawa. Una illa deserta als mars del sud, un entorn pacífic i paradisíac. L'escenari perfecte per una altra estratègia romàntica que també se'n va anar a Norris. I no deixem encara aquesta família de rics, ja que el número 11 és per la Torre Nishizawa. Un lloc on, malgrat l'adoració que li té l'hereva, va estar a punt de perdre la vida el jove Fuyuki Hinata. I ara sí, arribem a les 10 primeres posicions. Caram, Pocopen és ple de llocs interessants. Jo el que vull és una maqueta del Dangale, almenys així de grossa. I encara no heu vist res! Jo us deixaré bocabadats! Vet aquí el sorprenent objecte que està revolucionant Pocopen, les prestatgeries. Tenen infinites aplicacions. Es poden utilitzar per fer flam, per cuinar putingues estranyes, per ficar-hi el peu i caure de morros. Genuïnes prestatgeries pocopenianes, les més divertides. Prestatgeries de totes les mides i colors. També serveixen per això, i per això, i per això altre, també per tot! Les prestatgeries d'en Kogoro, la nova meravella de Pocopen. Fins un altre, companys alienígenes! Jo toco el 2, marxem, Ravi, que tenim feina! Perdoneu, lamento haver-vos fet perdre el temps, em sap greu. Et faré xixines, et faré xixines, Ui, et faré qui és la Momochi? xixines, et faré xixines! Hola, sóc en Tamama, el caronià més bufonet i adorable. Tama, escolta'm, ens has d'ajudar. Tenim una emergència. Han aparegut una pila d'omnis que estan sobrevolant les diferents instal·lacions del grup Nishizawa. No pateixis, dona. Això és que el sergent us ha fet propaganda en un programa molt famós de la telegalàctica i ara tothom us vol conèixer. Vols dir que aquest merder tot és per culpa vostra? A la platja de Can Camp també s'hi estan acumulant un fotimer d'alienígenes que volen maquetes de Dangale. Guiruri, el meu pla està sortint fins i tot millor del que jo havia previst. Quan finalment s'anunciï el número 1, això serà apoteosi. Per què? Què és el número 1? Doncs és... Què? Una altra vegada un restaurant? Exacte! Ja fa dies que estic preparant el local per aquesta pròxima inauguració, saps? Aquesta vegada es dirà Keroro Ramen, els millors fideus del món. Però que no escarmentes mai, tu! Quan el presentin com la crem de Pocopen, els milions d'alienígenes que en aquests moments estan veient el programa a la tele vindran corrents a tastar les nostres delícies i els calés en sortiran per les orelles. És un pla perfecte, Tinc la impressió que en tornarem a sortir ben escaldats. I per fi arribem al top 10. Les postres preferides dels pocopenians són els pastissets farcits en el número 10. Tot i que es produeixen sense parar, les existències s'esgoten gairebé a l'instant. Els hi treuen de les mans. Han de ser boníssims. Cada vegada n'hi ha més, sergent. Calla, ni te'ls miris. Mira, no paren d'arribar, ho has vist? Queden 4 detallets per acabar el restaurant i ja el tindrem a punt per rebre la marabunta d'aliens afamats. Perdoneu, no us perdeu la inauguració del restaurant. Perdoneu, és avui mateix, no us ho perdeu. Amb sabor de curri, tomàquet i formatge a la vegada. Xupeta tutti molti. Sí, home. Objectiu, servir 10.000 plats cada dia. I en la 9a posició, el Viscosity King, un defensonat de la justícia. Aquest superheroi es dedica a vèncer el mal allà on es trobi. Segur que a hores d'ara està lluitant en algun racó de la galàxia. Oh! Sabeu on es fa l'anime del Capità Geroro? És aquí, el número 8 del rànquing, la productora Sunny Rays. D'aquí neix la famosa sèrie de dibuixos animats que té el cor robat a tota la galàxia.
Tant el manga com l'anime són productes 100% pocopenians. Atenció a aquesta meravella. Els uniformes dels pocopenians en la 7ª posició. N'hi ha per tots els gustos, de detectiu, de professor, d'infermera, d'estudianta i fins i tot n'hi ha de noia amb banyador. Si voleu, em podeu fer una comanda a la tropa Keroro. Per què no se'n van? Però si voleu saber més sobre Pocopen... L'Institut Kisho, en la 6ª posició, és el lloc adient. Una escola de secundària on els aliens s'hi poden esmunyir amb gran facilitat. Us recomanem anar-hi a l'hora d'educació física quan les noies fan esport amb pantalonets curts. Així, que s'escalfi l'ambient! Arribem als 5 primers. Però abans... Kero? La passarel·la de Pocopen. Em sembla bé que vulgueu posar noies maques per alegrar la vista als espectadors, però no tenim tot el dia. En un lloc que ningú coneix. I en la 5ª posició hi trobem la base de la tropa Keroro. Se suposa que és el quarter general de l'exèrcit caronià, però com veieu, són unes instal·lacions que tenen de tot menys aspecte militar. Si un altre grup que planegés envair el planeta se n'adonés, la tropa Keroro ho tindria molt magre. Kero! Que la base ja la tinc més que vista! Va de pressa! En la posició número 4 del rànquing, el grup Nishizawa. Aquesta corporació controla més del 51% de l'economia pocopeniana. Disposen d'uns recursos financers immensos, d'una tecnologia comparable a la dels extraterrestres i d'una gran força militar. No convé fer-los enfadar. Endavant! Presenteu el número 1, sisplau. Número 3, la Natsumi Hinata. La potència dels seus punys supera les 105 atmosferes, prou per pulveritzar qualsevol adversari d'un sol cop. Us aconsellem que no us hi acosteu gaire. És perillosa, sobretot quan s'enfada. Granotota! Sisplau. El secret més ben guardat del planeta? Ocupa la 2ª posició. És la ciutat alienígena número 6, una construcció subterrània de la qual els pocopenians no en tenen coneixement, tot i que s'hi passegen per sobre. Hi ha 5 ciutats alienígenes més repartides per tot el planeta. Ja tocava! El número 1! Per fi! Mua! Tot a punt! Preparat per servir, que diuen? I finalment, en el número 1 del rànquing de meravelles... Un nou bus que està arrasant a Pocopen. Interrompem la programació per oferir-vos un butlletí de notícies especial. No, sisplau, ara no, que s'empatollen ara. Però per què? Que es dirigeix cap al Què? sistema solar. Ja és a aquesta hora? De la zona que Si no ens tornen ràpid la connexió. Adéu restaurant i adéu Calarón. Ens hem quedat sense saber què era el millor de Pocopen. Quina llàstima, haurem fet el viatge per res. Jo me'n torno cap a casa, que avui fan una pel·li de film. Jo també toco el dos. No! Els oferim una altra informació d'última hora. Segons el Departament de l'Espai Profund, l'objecte gegant és el monstre més temut de la galàxia, en ZZZ. Mala sort, s'ha acabat la missió. Oncle Keroro, els fideus que hem preparat es refreden. Menjar escalfat pel gat, que diuen. Els meus nous i revolucionaris fideus ramen ara me'ls hauré de menjar amb patates. No hi ha dret! Jo crec que és el local que porta mala sort. Mira que ja hem fet coses i sempre fracatgen. Des del punt de vista del Feng Shui, val a dir que té una energia pèssima. Potser és això. Jo estic content d'haver vist el programa. Amb això en tinc prou. M'ha servit per recordar un munt d'aventures que hem viscut junts des que vau arribar. Sí, ben mirat se'n pot fer aquesta lectura. Té raó! Sembla mentida que des que vam arribar a Pocopen ens hagin passat tantes coses. I l'àlbum de les nostres vivències continuarà incrementant-se, no en tinc cap dubte. Sí, però només fins al dia que completem la invasió d'aquest planeta. Això ni de broma, queda clar? No, Natsumi! Però mentre sigueu aquí, espero que ens deixeu formar part del vostre àlbum de records. Senyora Natsumi. Naturalment, senyora. A partir d'ara proposo que posem el punt final a les nostres diferències i visquem en pau i harmonia. Tampoc cal que em facis la pilota.
Però mentre el sergent i la Natsumi es proposen posar fi a la seva guerra particular, una terrible amenaça capaç de desintegrar el planeta s'acosta inexorablement des de les profundités de l'univers. El seu nom és... CCS.